tu que ets una mica un referent pels partits socialistes en el municipi de Santa Eulària, conta-mos una miqueta com eren aquells primers dies del socialisme en aquest municipi. Bueno, jo sempre havia tingut, sempre havia tingut esperances de que un dia, un dia canviaria, no? Sí. I hi va coses que em van impactar, com era la revolució de Portugal, o la de París, tot això. I altres que treballava a Hesse i allí hi havia sempre parlaven i tal. Jo sempre pensava, jo m'agradaria que hi hagués una democràcia a Espanya. Què suposava ser socialista a Eivissa? Quizà hi havia gent que em mirava una mica malament, però també em tractaven tot Déu per aquí. Bueno, jo ja ho sabia, aquest és socialista, però és igual. Una cosa, Jaume, ja a nivell una mica personal, la teva família sempre ha vist amb bons ulls el fet que tu fossis socialista i et dedicassis a la política? La teva família era socialista també? Venies de família socialista? Sí, bueno, sí, el papà havia treballat per les mines d'Astúries, el que passa és que llavors es va casar a Sant Rafael i va anar a Cuba també. Ah, ton pare va estar a Cuba? I es va acabar de millorar perquè no tenia les finques de per aquí. Sí. I ell ho trobava bé. Jaume, digue'm una cosa, quins records tens tu dels darrers anys del franquisme? Jo treballava a Endesa. Sí. I nosaltres ja no teníem molts de problemes, Sí que vàrem tenir por el dia que hi va haver escola d'estat. Sí, jo crec que ho va tenir tothom, sí. I bueno, aquell dia sí que no ho teníem massa clar, el dia que hi va haver escola d'estat. Jo estava treballant, a la tarda va venir el jefe de turno i em va dir, he hagut un cop d'estat. I carai, no m'agrada bé que... Jo m'imagino també tu com a bon socialista sempre vas estar lluitant molt pels serveis de les persones, no? Sí, aquí principalment en aquesta zona vaig tenir bastanta feina en suportar fer sanejament, no? Fer sanejament, sí. Començant el sanejament i a poc, perquè la depuradora també era petita, perquè la depuradora va ser... La depuradora me'n vaig endur un disgust, perquè resulta que parlaven d'anar, l'empresari i algun polític, parlaven d'anar a Suïssa perquè hi havia unes depuradores fabuloses que es feien subterrànies, que dalt s'hi feia un jardí, que era un passeig, que no feien pudor, i jo va fer aquesta cosa que no... I això no va funcionar? No va funcionar ni funciona. Sí, però fixa't una cosa, Jaume, estan parlant d'això de fa potser 20 i pico d'anys, que hi havia aquests problemes d'aigua, no? Sí, o més, quizà. 35. Exacte, però desafortunadament avui encara aquests problemes no s'han resolt, perquè Jesús encara segueix patint problemes d'aigua, perquè hi ha molts de puestos que es queixen que l'aigua que arriba no està en condicions de poder ser consumida. Sobretot és alguns de la zona que tenim aquí prop de nosaltres, no? Bé, Jaume, tu ara que et portes molts anys ja en aquest municipi i has vist tots els canvis polítics, com veus ara Santa Eulària? Què penses? Cap on anem? Bueno, ara que anem bé, perquè per cada vegada que hi ha hagut una elecció hem anat pujant una mica, a poc, però hem anat pujant. Hem anat pujant, sobretot després d'aquest 28 d'abril. De fet, aquesta darrera vegada ja ha estat com mai, ha estat fabulós. Queda clar que el Partit Socialista és un partit que té experiència i que té capacitat de governar. Això queda molt clar. Claro, és únic. És únic, efectivament. Sí. És l'únic ajuntament que no hem governat és l'Ajuntament de Santa Eulària, que ja és hora, no? Sí, ja comença a ser hora. Després de 40 anys de governar el PP, ara
mos toca a nosaltres. Ara me toca a nosaltres. Claro. I tu, tota aquesta gent que té que anar a votar el dia 26 de maig, què els hi diries? Hombre, que mos votassen. Clar, això.